Bon, benvinguts a tots i totes, bonjour, benvenir, bon dia. Doncs aquesta és una taula que hem demanat als grups que han vingut d'altres parts que no són del Principat, que ens expliquin com tenen la realitat de la cultura popular en aquest espai de la parla comuna que tenim arreu dels diferents estats. I per tant ens acompanya Oriol Lluís Gual, que ve del Vallespí, de la Catalunya Nord, que porten des amb nosaltres alguns des del dijous, que ahir a la tarda vam passar una estona molt divertida amb la seva ballada a la plaça de Can Fabra, i el Damià Sales, de Mallorca, músic del grup que jo anit passa fent a la plaça Un Ball de Bot, i voldríem que ells, a part d'explicar-nos de la seva realitat del grup que procedeixen, ens expliquessin una miqueta una mirada en la seva zona, com veuen la cultura popular d'arrel catalana, mallorquina, en els seus territoris. Per tant, primer començarà l'explicació de Balears i després l'Oriol seguidament, al final, si voleu, farem un torn de preguntes. Us recordo que, a més del públic que t'escolta, tot s'està gravant i demà estarà posat en el canal de YouTube i, per tant, quedarà tota la documentació i que de totes les presentacions fem resum i posteriorment es publicarà un llibre que serà el resum de totes aquestes jornades del Som Cultura Popular que hem fet aquests dies aquí a Barcelona. Moltes gràcies per la vostra assistència. Bueno, comença, no? Bueno, bon dia a tothom. Bé, com han dit, jo som en Damià Sales i venim, form part de la representació del grup Bellullai, que venim de Mallorca, en concret d'un poble del nord de l'illa, que se diu Pollença. I bé, nosaltres ahir el que vàrem fer, va ser primer de tot, vàrem fer un taller de Ball de Bot, que estan molt contents perquè hi va haver molta representació i la gent va respondre molt bé. I després van fer una ballada popular oberta a tothom, gent que ja sabia, ja sap ballar, i aquesta gent que va tenir contacte per primera ballada amb el que són jotes, boleros, i van fer una contradansa també, doncs, també van poder participar d'alguna manera. Per tant, nosaltres el que fem és bàsicament això, Ball de Bot. Nosaltres quan vàrem començar, pues, com potser fa tothom, pues, el que vàrem fer és fer cançons tradicionals, no? Les tradicionals que se fan tots els grups. Però sempre la nostra idea va ser anar un potet més enllà i el que volíem era composar cançons pròpies del nostre grup sempre d'arrel tradicional, és a dir, nosaltres fem música de ball i, per tant, són composicions noves, però sempre que seguint un patrons perquè el ballador se pugui ballar. O sigui, les estructures de les jotes, boleros i fandangos que fem són totalment ballables, igual que les cançons tradicionals, però amb una visió pròpia, potser un poquet més moderna per la formació d'instruments que duim, i un poquet aquesta és la nostra idea. No? Bueno, mos demanàvem que, a part d'això, donéssim una visió, ja en aquest cas serà personal, de lo que és la cultura, en aquest cas més a Mallorca, no? o a les illes en particular. Bueno, nosaltres ara ho comentàvem amb un company quan vàrem arribar aquí i hem donat una volta per aquests espais. Això creiem que a Mallorca seria és impensable per a una organització d'aquestes magnituds de cultura popular. És vera que, els darrers anys, a Mallorca, tot el que és cultura popular, i més en concret, el tema de ballades, de ball de bots, jotes i boleros, ha agafat bastanta força aquests darrers anys. Hi ha molta gent jove que apren a ballar, i una altra mostra de tot això és que s'organitzen moltes ballades populars, diferents pobles, se fan cicles de ballades, per exemple, un poble de Mallorca se fa cada darrer dissabte de mes se fa una ballada popular,
tots els pobles per les seves festes patronals, sempre hi ha una ballada popular, és a dir, la gent que vol ballar pot ballar perquè és una cosa molt comuna. Ara, com això que trobem aquí, una fira o una trobada de cultura popular d'aquestes magnituds, crec que a Mallorca és totalment impensable, ara per ara. També una experiència personal que tenc, bueno, jo som músic i faig classes a una escola secundària, a ESO, i encara que jo sigui de Pollença, faig classe a Palma, el que seria ciutat. I és molt diferent, la realitat és molt diferent a lo que són pobles de Mallorca, que és lo que és ciutat. A ciutat, lo que és cultura popular sí que està present, però jo ja m'he trobat amb els meus alumnes, quan jo els explico, jo faig l'assignatura de música i a l'assignatura de música, a dins el temari, hi ha una part de cultura popular, bueno, això quan ja és un poquet a l'acció de cada professor, jo crec que molts de professors malauradament se la voten, però bueno, jo potser estic més conscienciat, sí que hi dedic més esforços a les meves classes. No? I què m'atrop? Què m'atrop? Que gent que ha viscut a Mallorca, a Palma, durant tota la seva vida, que fins i tot provenen de famílies catalanoparlants, quan els xerres de lo que és una glosa, o quan els xerres d'Ullant de la Sibilla, o quan els xerres de danses, balls, tipus jotes, boleros, o balls de figura com són cosiers que tenim a Mallorca, que ballets, ball de les àguiles, quan xerran de tot això no en tenen ni idea. Sí? És la primera vegada que en senten a xerrar. I jo crec que aquí algo estan fent malament. O sigui, gent que viu a Mallorca durant tota la seva vida, que fins i tot de famílies catalanoparlants, que no sàpiguen res d'aquests aspectes de la cultura, de la nostra pròpia cultura, xoca, xoca de qualque manera. Per tant, hi ha qualque cosa que no estan fent bé. A nivell institucional, bueno, a nivell institucional, aquests darrers 4 anys anteriors ha estat una legislatura on podem dir que s'ha dedicat zero al tema de cultura popular i no sé, o sigui, que les institucions no han ajudat, és vera, però no, això no només ha estat aquests darrers 4 anys, per tant, crec que és una realitat molt diferent de lo que és ciutat, de la part forana de distints pobles de Mallorca, que sí que la gent està més integrada, o sigui, ho veu i més ho viu. Quan jo els hi pos algun vídeo als meus alumnes de cultura popular de Mallorca, a més s'ho miren com a dient què estan fent, quina cosa més rara, no? O sigui, en canvi, la gent de pobles ho viu com una cosa totalment normal, seva i amb uns sentiments, que això és important, no? I un poquet jo crec que per part meva seria la meva visió. No? A Mallorca tenim aquestes com a dues parts molt diferenciades, la part forana, de part de pobles, i la part lo que seria de ciutat. Vale. Bueno, després jo crec que ara deixaré passar a Oriol i si després hi ha qualque pregunta, pues, evidentment ho podem fer. Doncs jo us passaré unes fotos al mateix temps, quan s'encengui. Ja arriba. Doncs sí, jo us parlaré de les festes de l'os, potser n'heu sentit a parlar. Avui dia es veu bastant a la televisió, sobre TV3, cada any podeu tenir emissions, dins televisions locals també, o a França nosaltres també tenim cada any la televisió nacional que ve a filmar. Són festes ara reconegudes com festes del Vallespí. Però ho veurem ara ràpidament. De fet, són festes que es trobaven dins tots els països catalans i sobretot dins tota Europa. Però és el Vallespí que es van anant conservant de mica en mica. Començarem. Tothom coneix, imagino, Joan de l'Os. Aquí ho veiem sobre aquest llibre antic. És una dona que es fa
treure que es fa agafar per un os, i l'os li fa un fill. I aquest fill, que és mi home, mi os, que és l'arquetip de fet de ce que s'anomena dins la cultura popular l'home salvatge, anirà d'aventures en aventures. Per aquesta creença de poder tenir que un os pugui fer un infant a una noia, a una humana, bé, avui dia no es creu gaire, al cristianisme no li agrada tampoc aquestes creences, són idees que pugen, de fet, a la prehistòria. Aquí he posat dues fotos antigues, podeu veure en Arieja, a França, per exemple, aquesta figura del bruixot, on si ho veieu, són potes d'os, aquí no es veu bé, i al costat la més antiga estàtua coneguda al món, que és també trobada a Arieja, on era una estàtua d'os. Ja a la prehistòria hi havia creences a l'entorn dels ossos que van continuant, que es van perdurar també a l'antiguitat. Aquí ho veiem sobre tres gravats. A dalt és a Grècia, el santuari de Brouro, on les noies que tenien les menstruacions es disfressaven d'osses. I a sota veiem la llegenda de Calisto que abans de fer matar pel seu fill Arcas acaba dins els núvols. Això forma part de tota la mitologia de fet greco-romana, però es troba també, aquí ho veiem a casa dels vikings, amb els berserkers, que eren guerrers que es transformaven en ossos. Doncs tenim d'un costat l'os més aviat com a símbol de fecunditat i de l'altre costat més com a símbol de guerrer. Met aquí una estàtua, això és una estàtua celta, que s'ha trobat a Alemanya. L'os, doncs, antigament tenia moltes creences. Quan el cristianisme arriba, no li agrada aquestes creences cap a un animal. L'home és superior a l'animal, doncs no es té de fer d'una divinitat l'animal. Doncs, a partir del cristianisme del segle IX, es comença a caçar l'os. Es comença a veure l'os com un animal dolent. I fins avui dia, encara al segle XIX-XX, es caçava l'os. O, mireu, els montreurs d'ours, en català no em recordi com es diu, aquí que passejaven amb els ossos, a costat es veu com, quan es cacen, i a baix també aquest gravat, per l'humiliació de l'animal. Doncs es caça l'os, es caça l'animal des del segle IX, es reeixessin a fer-ho fins al segle XIX, més o menys, però al mateix temps comença a aparèixer dins la cultura popular la figura de l'os. Aquí és una pintura de Bruegel que representa Carnaval. Ici mireu el fons, a l'esquerra, es veu aquest personatge verd, que és un os, acompanyat de dos o tres altres personatges. Aquí és un altre gravat que existeix. Què es passa? A partir del segle XII es comença a trobar manuscrits i llibres on apareixen dos germans, un que es diu Valentí i l'altre Orson, o en alemany Numelos, li diuen. Són dos germans, com dins la llegenda de Joan de l'Os que hem vist a l'inici, que, de fet, una dona va dins el bosc i era esperava nins, hi ha un primer que surt i un os marxa amb el primer. Doncs ell comença, vol perseguir l'os, però el segon nin surt i quan comença a perseguir l'os deixa el segon nin dins el bosc i és un príncep que l'agafa. No en troba cap dels dos, doncs fa que anys després un dels nins s'ha tornat os i l'altre s'ha tornat cavaller. I és aquesta llegenda que comença a aparèixer a partir del segle XII, que es troba, per exemple, a Montblanc, amb la Rosaura de l'Os, que era un teatre popular. Va anar perdurant. Aquí es veu encara altres gravats d'aquesta Rosaura de l'Os. Es troba justament que les festes d'Os que trobem al Vallespí coincideixen exactament amb aquest text, amb aquest romans del segle XII. Aquí us volia posar, ho veieu a baix, a partir del segle IX, un arcabisme
Bet aquí prohibeix les peces amb un os o amb balladors vestits de dones. Donc ja al segle IX, gent es disfressava d'os i es disfressava de dones i hi havia espectacles. Ara veurem com han perdurat actualment el Vallespí. L'altra manera que té el cristianisme de fer desaparèixer l'os és fent un sincretisme religiós, és a dir, recuperant les figures de l'os dins l'imaginari dels sants, com aquí ho veiem. Doncs això són els diferents símbols que té l'os. Primer, el rei dels animals, abans, senzillament perquè imagineu, a Europa era el més gran dels animals, el lleó no era conegut, és només a partir del segle XII que el lleó agafa aquesta plaça de rei dels animals, abans era realment l'os. L'os hibernava, és a dir que quan el fred arribava marxava i quan la naturalesa tornava a viure, tornava. Doncs de seguida es considera com una divinitat, un déu, això ho hem vist, i també és ell que controla les menstruacions femenines i la fecunditat de la terra. Altra cosa, era una font sanadora, és a dir que totes les parts de l'os eren considerades com màgiques, s'utilitzaven dins remeis. I això és important també. Ara veurem, doncs, l'aspecte real de jocs d'ossos. Primer, com disfressar-se d'os dins una festa. De fet, no hi ha regla. No és perquè teniu una pell d'os que us disfresseu d'os. Aquí he posat una imatge d'Anglaterra, per exemple, on veieu és un home de paia, però que fa d'os. A dalt és el País Basc, però té banyes. I a baix és República Txeca. Per exemple, a Sant Llorenç de Cerdans, on actualment hi ha tota aquesta disfressa amb un veritable pell d'os, fa 100-150 anys, de fet, igual, només tenia una disfressa de plantes. Si arribeu a llegir el text, és el que explica. I després va passar amb aquestes dues mascares, per exemple. De fet, disfressar-se d'os és disfressar-se i dir que feu d'os. Aquí, altres exemples. Veieu? Però aquestes festes de l'os eren tan difoses als Països Catalans i al Principat, sobretot, que botigues de Barcelona eren especialitzades dins aquesta venda de disfresses. Aquí és un text, al carrer dels Escudellers, per exemple, on es coneixia un establiment que tenia molta reputació per les seves màscares d'ossos. I aquí tenim un gravat que representa aquesta màscara. Doncs, si després parlarem sobretot del Vallespí, a Catalunya Nord, volia ensenyar un poc les primeres recerques que permeten de saber. Aquí teniu un mapa dels Països Catalans, amb totes les parts, i aquí, per exemple, són tots els llocs on es tenen rastres de festes de l'os. Es pot veure dins zones muntanyoses, muntanyenques, n'hi ha més. Però, com podeu veure, fins a València es pot baixar, i encara avui dia al poble de la Mata, al País Valencià, es fa la festa de l'os. I si mireu, villes de costa com Barcelona, per Candelera, on es sortia, o Perpinyà, la capital de Catalunya Nord, també tenim rastres de festes de l'os. L'os dins el calendari popular pot sortir a diversos moments. El primer de l'any era el que anomenem les calendrines. No sé si s'utilitza gaire a altres llocs que a Catalunya Nord. Les calendrines són els 12 dies que hi ha entre Nadal i Epifania. Aquests 12 dies, es diu a Catalunya Nord, que es pot preveure el temps que farà els 12 mesos de l'any. I es troba que el 31 de desembre, a la tarda, la llegenda diu que l'os sortia. Aquí ho veiem sobre dos gravats a baix. I el mateix dia, els joves de les muntanyes de l'Empordà o de Catalunya Nord sortien dins els boscos, a la muntanya, i anaven de casa en casa a demanar menjar, amb aquest pell d'os per disfressar-se. El més conegut, i el que trobem a Catalunya Nord, és la Candelera, el 2 de febrer. Ara veurem, començarem a parlar-les.
Arles, el 2 de febrer, teniu tres personatges. És l'únic poble, de fet, de Catalunya Nord que ha conservat aquests tres personatges que ja es trobaven dins els manuscrits del segle XII. Tenim l'os, tenim el caçador i tenim la roseta. És una festa que s'ha anat adaptant, les tres festes de l'os del Vallespí s'han anat adaptant i és una de les raons que han fet que han pogut sobreviure, que es fan encara avui dia. Doncs, l'os, el caçaire i la roseta. Hi ha una foto dels anys 30 per ensenyar que la indumentària ha anat canviant al fil dels anys. I els que feien de caçadors abans, de mica en mica han anat canviant i després s'han tornat com aquells personatges que es diuen les botes, amb aquestes botes que tenen sobre el cap. Això eren els caçadors que es posaven abans una protecció. Doncs, com ho diu la llegenda, l'os, de fet, està enamorat de la joveneta i la vol agafar i portar dins la seva cova. Però el caçador és aquí per impedir-lo. Aniran de plaça en plaça fins al moment on l'os reeixirà a portar la roseta dins la seva cova, que veieu en foto. Ells sortiran i la festa s'acabarà quan afaitaran l'os. A Prats de Molló, més o menys la mateixa cosa, el personatge de la roseta que existia, la senyora desaparegut, i ara són totes les noies del poble que fan aquest rol. N'hi ha tres d'ossos allà que, tots coberts de negre, amb sutge i oli, perseguiran les noies en prioritat, però també els homes, per emmascarar tothom. Cada os és ajudat pels seus caçadors. Aquí no es veurà ben bé. S'ha dit molt sovint que cap als anys 60 la gent va decidir, no sabia gaire si calia continuar a fer o no les festes de l'os o si era una cosa d'antiga que ho calia deixar de costat. Aquesta foto no es veu gaire bé. És un moment on a Prats de Molló hi havia només dos ossos i certs anys es permetia a un altre personatge de venir a fer d'os. I aquí és aquest personatge que, de fet, va poder fer d'os que es feia el seu cor, la seva cor monumental. I el seu masc, la seva mascara, és un llapí. De fet, era difícil trobar gent per fer d'os, però la gent no volia que la festa es perdés i anys de vegades hi havia cinc ossos, perquè ho volien fer. Era una festa molt important, que no es podia deixar caure. I anava més enllà que una senzilla festa, com teniu els balls dels cornuts, que es va deixar perquè la gent feia molts problemes al poble. I s'acaba la festa a Prats amb nous personatges, els barbers o manaires, que capturen l'os i el van a afaitar. Sant Llorenç, n'hem parlat abans, ara té aquesta pell molt impressionant, però fa en 1820 només eren plantes que tenia. És la mateixa cosa. L'os arriba al poble, és capturat pel manaire, que el va empresonar i que el passeja tot al llarg del dia. Això és cap als anys 20. Com podeu veure, la foto és de mala qualitat, però eren pells d'ovelles d'Algèria, em sembla, que ho feien. No tenia gaire pinta d'os. I doncs es passeja l'os i mateixa cosa. S'acaba afaitant l'os al centre del poble. Això dues prohibicions, ràpidament. Per què s'han conservat aquestes tres festes? Dues raons. A Catalunya Nord, amb l'annexació a França, cap allà, als anys 1850-1900, la burgesia comença a considerar les festes de pobles o de ciutats en prioritat com coses molt brutes. Són coses que gent ben educada no té de fer. Doncs, de mica en mica es van perdent les festes. Al poble, a les ciutats grans, perdoneu, Perpinyà, per exemple, les festes es perden molt ràpidament. Als petits pobles de muntanya, amb accés difícil, com poden ser els pobles del Vallespí en aquell moment, les festes arriben a continuar, continuen, perduen.
als banys d'Arles, per exemple, o a Pi, què passa? Dins aquells moments, mireu, 1875 i l'altre 1874. Són moments on hi ha accidents i on teniu un comissari, algú de la policia estatal, que va dir, top, parem, aquesta festa no ho fem més. Per sort, els altres pobles del Vallespí no va arribar a accidents com aquells i van poder perdurar. A partir dels anys 60, quan teniu, comenceu a tenir sobretot tota la jovent que marxa al poble, que va a buscar feina, cal una manera de fer guardar aquestes persones, que les persones es quedin als pobles. I doncs, a partir dels anys 60, les festes de l'os es tornen com festes identitàries. I es tornen al Vallespí festes on ara aneu a comprar el pa, teniu un os dibuixat sobre la paret, en teniu a part tot arreu. Tota la identitat d'aquells pobles gira al voltant de l'os. I és per això que actualment agrada i té una força que no tenen les altres festes tot curts dins la cultura popular catalana. Ràpidament, en camp, a Andorra, l'ossa es fa també encara la mateixa dia per Candelera i teníeu igualment un personatge vestit d'ossa d'aquí que era caçat, passejat pel poble. I es troba dins tot Catalunya altres races d'aquestes festes. També per Carnaval es pot trobar l'os, aquí són dos exemples. Actualment teniu l'onso de la Mata. Ho volia ensenyar la Mata perquè senzillament en Prats de Molló treballem amb aquest poble ara, tenim com agermanament, diríem amb ells. Han tornat a trobar aquesta festa que s'assembla molt a la de Prats i permet, ells també tenen llur identitat ara al voltant d'aquesta festa de l'os, Prats la té també, però perquè l'identitat existeixi cal reconeixement. Doncs cadascú va a veure l'altre i permet fer viure la festa. Això són altres moments de carnaval. Acabaré amb els seguicis festius o religiosos. La més antiga menció d'un os a Catalunya es troba en 1424 a Barcelona per una festa de la Mercè, on un home disfressat d'os es passejava. El del que sembla, aquest text parla d'una vella pei. Doncs significa que ja aquesta festa, aquest personatge existia de fa anys i panys. I a Perpinyà, encara en 1640, un home disfressat d'os participava a les processions religioses. La Moixellana, veieu l'os. A Solsona, els ossos sorten encara per les festes de Corpus. I Baix, finalment. Doncs tot això per explicar, les festes de l'os eren una cosa que existia a Catalunya. Tenim 30 o 40 exemples. Si continuem sobretot al Pirineu, al País Basc, hi ha potser 40 o 80 ossos diferents. Era una cosa que va perdurar i que va existir durant anys i anys. El problema era que eren festes d'hivern i que no es troben gaire festes d'hivern, textos. La gent no anava a escriure sobre aquestes festes. Doncs no tenim textos. I ara s'han tornat aquestes festes com realment una cosa d'identitat, ho hem dit, i és per això que ara es busca aquest reconeixement, que sigui per la UNESCO o que sigui per la classificació del patrimoni francès i potser un dia, no sé, patrimoni català. Doncs ara no sé si hi ha preguntes. Gracias.